Un estudi breu sobre el sector de la restauració col·lectiva, que és un sector relativament desconegut a Catalunya, però que evidentment té una relació molt clara amb la cuina i amb el conjunt de la ciutadania. 4 idees molt bàsiques. Això ha estat un estudi qualitatiu-quantitatiu. Hem fet una enquesta molt centrada en escoles, amb una mostra representativa d'escoles catalanes, i després també entrevistes qualitatives a persones rellevants, empresaris i prescriptors i gent de l'administració que té alguna cosa a veure amb el món de la restauració col·lectiva a Catalunya. També 4 pinzellades molt ràpides. Quan diem restauració col·lectiva ens referim a un sector que podríem dir que és captiu. No és la restauració comercial dels bars, restaurants, hotels, etc., sinó que és una restauració amb la qual no poden d'alguna manera incidir o influir o triar els seus receptors. És la restauració que es produeix a les escoles, com deia abans, als hospitals, als geriàtrics, etc. És un sector molt rellevant que està facturant a Catalunya de l'ordre d'uns 1.000 milions d'euros, amb més de 10.000 treballadors, i gairebé mig milió de catalans s'alimenten diàriament amb aquest sector, ja sigui en les escoles, com deia abans, amb els geriàtrics, etc. Com a resultat de l'enquesta que vam fer a una mostra representativa d'escoles, vam demostrar, primer de tot, que no hi ha uns greus problemes de qualitat, hi ha petites queixes o petites observacions en quant a la qualitat, però no podem estar davant d'un greu problema de qualitat amb el que seria l'alimentació de les escoles, tot i la mala premsa que alguns mitjans de comunicació han donat. Això per una banda, i després tampoc hem vist una diferència molt substancial en quant al model de gestió. En el món de les escoles hi ha escoles que externalitzen, escoles que gestionen elles mateixes la cuina, hi ha escoles que tenen la gestió externalitzada d'entitats socials, entitats mercantils, etc. En aquest sentit no diríem que hi ha una diferència molt significativa i que en general el nivell de qualitat és alt. És que és un sector que, com deia abans, és un sector molt desconegut, bastant oblidat i que és totalment absent en el món de la formació. I és una llàstima perquè és un sector, com deia, que està donant feina a més de 10.000 persones i on els joves poden trobar oportunitats d'ocupació molt significatives i que, a més, té uns horaris molt més, entre cometes, conciliadors que la restauració comercial i que, per tant, cal fer una tasca per atraure jovent i, sobretot, per donar una formació específica en aquest sector que ara mateix no existeix. És un sector, evidentment, molt depenent de les administracions públiques, del sector públic, i ens trobem en un entorn, en les escoles, d'un preu congelat des de fa més de 10 anys i que d'alguna manera està perjudicant sobretot a les petites empreses que, com deia abans, més arrelades al territori, que tenen uns marges més reduïts o poden operar amb marges, no poden operar amb marges tan reduïts com, per exemple, les grans multinacionals. Hi ha també una tendència molt important cap a la personalització dels menús. Aquí pensem que s'ha de seguir investigant amb l'aplicació de les noves tecnologies. Trobem problemes d'al·lèrgies, qüestions religioses, musulmans, etc. I en aquest sentit cal aplicar les noves tecnologies per poder personalitzar d'una manera més ràpida i més barata els menús. El debat, producte ecològic, producte de proximitat, etc. Està clar que la majoria d'escoles no poden optar per producte ecològic perquè no hi ha prou suficient producció autòctona a Catalunya i no tindria sentit importar ara productes ecològics del Perú o d'altres països tenint en compte la petjada ecològica. En aquest sentit també la cuina catalana és, pensem en l'àmbit de la restauració col·lectiva, una gran desconeguda i pensem que s'ha de fer més èmfasi, més promoció i més pedagogia del receptari català a tot el conjunt d'empreses i d'operadors en aquest sector. I en aquest sentit sí que creiem que, en canvi, que el producte de proximitat té molt recorregut. Hem estat en algunes escoles exemplars que estan utilitzant quasi el 100% dels seus productes de l'entorn de l'escola, amb un alt percentatge de producte de proximitat, i en aquest sentit cal fer més èmfasi en millorar les xarxes de comercialització, les xarxes curtes i les xarxes de venda directa. Bé, molt ràpidament, com deia abans, 4 idees molt bàsiques en quant a recomanacions. Com deia abans, intentar que la directiva europea realment s'apliqui, que les administracions públiques tinguin en compte no només el preu, sinó també la qualitat, les característiques de l'oferta des del punt de vista qualitatiu a l'hora d'adjudicar els contractes. Hem d'impulsar una informació específica del sector de restauració col·lectiva, que ara mateix no té, prestigiar també l'ocupació en el sector de la restauració col·lectiva per atraure els joves, impulsar també la renovació de les cuines. Hem trobat alguns casos de cuines que normalment porten molt de temps funcionant i que els mateixos empresaris demanen que es puguin renovar, però per això també ens cal reformar, reestructurar el gran debat sobre el preu màxim que apliquen les escoles concertades i públiques en el menú i que està sense variar des de fa més de 10 anys.
Com la conclusió d'aquest estudi és que dintre d'aquesta estratègia de país, que és la cuina, la restauració col·lectiva ha de ser una palanca important de desenvolupament i de política, que fins ara ha estat poc coneguda i que pensem que s'ha d'impulsar a través d'una major col·laboració entre les administracions i amb el sector privat.